de Frederic TV perquè aquesta tarda els volem explicar tot el que passa durant aquesta jornada electoral. Serem a Sant Feliu de Guíxols, al pavelló de la Corxera, i també serem a Santa Cristina d'Aro. Esperem que els agradi molt aquest vídeo. I això és Frederic TV, comencem! Bona tarda, avui som a Santa Cristina d'Aro en dia d'eleccions i hem preguntat a la gent unes preguntes que en seguida veureu. Aquí a Santa Cristina d'Aro hi ha bastanta gent, com podeu veure en els cotxes, hi ha molta gent que ha vingut a votar. Marta Fradera, Frederic TV, Santa Cristina d'Aro. Ha costat molt escollir el seu partit polític? No. Malgrat la situació en què ens trobem i això, tenia por de venir al pavelló? Pues sí, una mica. Sí, final- perquè jo sóc sanitària i no trobava bé que es votés en aquesta situació de pandèmia. Però bueno, s'ha de fer. T'ha costat molt votar en un partit polític? No, m'ha costat una mica perquè trobo que falta una mica de lideratge en el grup de tots, però bueno, no m'ha costat al final. I en la situació en què ens trobem, t'ha fet por venir al pavelló a votar? No, perquè les mesures de seguretat estan perfectes, vull dir, en principi no hi ha cap problema. En el context en què ens trobem, què sembla que facin les eleccions en aquest moment? Bueno, que no ens han donat elecció, no? No és el millor moment. I li ha costat molt votar en algun partit polític? Més que altres vegades. Val, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. De res. Què et sembla que la gent que té Covid-19 vingui a votar aquí a Santa Cristina d'Aro, pavelló? Sincerament, doncs no m'agrada. Prefereixo que la gent que tingui Covid, doncs prefereixo que vagi a votar amb DNI electrònic o via telemàtica. I què et sembla que s'hagi fet en aquest moment de la pandèmia, aquestes eleccions? Em sembla molt malament, la veritat. És una manera de demostrar que la política va davant de la sanitat. I t'ha costat molt triar el partit polític? No, perquè ja tinc decisió. Soc fiel al partit que voto sempre. Doncs moltes gràcies per la confiança. Gràcies. Bon dia des de Sant Feliu de Guíxols. Aquí també, com a Santa Cristina d'Aro, hi ha molta gent que ha vingut a votar. Com podeu veure, al parquín hi ha molts i molts cotxes. El que també els volem dir és que hem fet entrevistes i que en seguida us les ensenyarem. Són aquestes. Què li sembla que la gent amb Covid vingui a votar de 7 a 8? Què me sembla? Sí. Tenen dret a votar, dirien que potser no es tindria que fer d'aquesta manera, però és un dret democràtic i crec que està bé que puguin exercir el vot. Potser venir no seria el millor més convenient i crec que s'hauria d'haver buscat una altra mesura diferent. I creu que a la situació que estem de la pandèmia és el millor moment per fer unes eleccions? No, sense cap dubte que no. I t'ha costat decidir el teu vot? No, gens. D'acord, moltes gràcies per acompanyar-nos. Li sembla bé que la gent que tingui coronavirus pugui venir aquí a votar de 7 a 8? Sí, em sembla perfecte. I creu que en aquest moment de la pandèmia s'han de fer unes eleccions? Sí, clar, perquè votar és fonamental i ja portem molts anys amb un govern poc estable. Has sabut quin partit votar des del primer moment? Sí, D'acord, moltes gràcies per acompanyar-nos. Li sembla bé que la gent amb coronavirus vingui a votar aquí de 7 a 8? Sí, em sembla bé. Crec que s'ha de votar i que tothom ha de votar, em sembla perfecte. I en el moment en què ens trobem de la pandèmia, creu que s'han de fer aquestes eleccions ara mateix? Sí, crec que sí, i tocava fer-les ara i s'han de fer i res és més important que votar. I el partit polític que vostè ha votat, l'ha tingut clar des del primer moment? No ho he tingut clar. He mirat bastants debats, he mirat algun programa i he canviat d'opinió gairebé a última hora. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. Li sembla bé que els positius de coronavirus vinguin a votar de 7 a 8? Bé, a mi em sembla com a mínim una mica sorprenent perquè es podria haver habilitat el vot des dels teus domicilis. I en el moment que estem ara de pandèmia, creu que les eleccions s'han de fer ja? Sí, les eleccions s'haurien de fer ja perquè és un moment que calia en aquest país. I li ha costat votar? Ha tingut clar des del principi el seu partit polític o ha canviat d'opinió? Sí, jo sóc d'un partit polític i per tant no he tingut cap dubte. Moltes gràcies. A vosaltres.
I aquí acabem el nostre vídeo d'avui, esperem que els hagi agradat moltíssim. Gràcies per confiança i fins aviat que vagi bé. Adéu.